Era potser la primera joventut que se començava a divertir lliurement, puguen anar allí on volés i puguen fer el que volés. Estic segur que els d'abans d'esta època no van tindre tanta llibertat per a divertir-se, per a ballar, per a xalar i per a passar-se bé. La meva família vivia a Lleida, tenien molta vinculació aquí a les Terres de l'Ebre, perquè mon pare és de Deltebre, i coneixíem la zona esta d'aquí i, hostis, van veure que aquí feia falta algun tipus de negoci d'aquest tipus. Suposo que van dir a fer un estudi de mercat d'aquella època, perquè sí que a Lleida ja hi havia alguna discoteca gran, per exemple la Big Bang i això, que funcionava moltíssim. Aquí no hi havia res i van decidir muntar-la aquí. No es parlava d'altre, va ser un aconteixement molt important. Jo crec que des del primer dia sempre va ser un èxit rotundo, un dia després d'un altre, allò funcionava tots els fins de setmana dels 13 anys que va estar funcionant, divendres, dissabte i diumenge, i sempre gent, sempre en ambient. Hi havia algun dia que es feia alguna actuació, hi havia dies que es feien desfiles, hi havia dies que es feien concursos, s'obrien divendres per la nit i dissabte a la nit o diumenge a la tarda. Divendres era un dia potser així més tranquil, més un dia de colles d'amics, més un dia de sopars d'entrenaments de futbol o sopars d'empresa i demés. Era un dia més independent, per dir-ho d'alguna forma. Dissabte era ja el dia fort, normalment durant tota l'etapa el dissabte va ser un dia molt potent, i un diumenge va ser un dia potser més dedicat a la gent més jove, hi havia un ambient una mica més diferent. Sí que cada dia se podia veure una mica de diferència a l'ambient. Era un punt d'unió de la gent de diferents pobles, sabies que el dissabte a la nit allí t'havies de trobar en tothom. Allí te venia la gent de Camarles, que es trobaven en els de l'Aldea, que es trobaven en els de Sant Jaume, en els de Deltebre, gent de tot arreu, des de Benicarló fins a Hospitalet de l'Infant, des de Gandesa hasta Deltebre. Jo trobo que era més que res este tipus de relacionar-se la gent d'uns pobles a altres. Potser no era tan freqüent als 70 tindre tanta comunicació en la gent. Allí hi havia gent des dels 18-19 anys, que és quan ha començat a sortir, 16, que era l'edat que es podia entrar a partir dels 16 anys, hi havia gent des dels 16 anys fins als 50 o fins als 40. Jo penso que són els que avui tenim entre 50 o prop de 50 i 70 o prop de 70. Hi havia un ambient per a cada persona, hi havia diferents ambients. Hi havia ambient per a gent més jove, hi havia ambient per a gent més gran, hi havia diferents tipus d'ambients, zones més tranquil·les, zones més mogudes, zones amb més soroll. Total, hi havia 3-4 ambients diferents, 4 pistes completament diferents, la sala principal, la sala que hi havia, que era més música patxanguera, més música que
pot recordar una mica les festes majors dels pobles. Hi havia una sala chill out, hi havia tota la part exterior de les piscines, en els tobogans, en una música així una mica més d'estiu. Després, a part d'això, estava el restaurant, estava la sala de jocs recreatius, les típiques maquinetes de marcianitos d'aquella època, i els billars, i les boleres. Vull dir, hi havia per qualsevol tipus d'edat. Primer es va fer la sala principal, la sala més gran, després de la discoteca es va fer el restaurant, allà llavors se va fer la patxanguera, després se va fer la part de les piscines, l'última sala que es va fer va ser esta més tranquil·leta, esta sala més chill out, i la sala esta de joc recreatiu sempre va estar. Poder conèixer-nos tots, saber qui era d'un poble, saber qui era d'un altre. Inclús cada grup que venia tenia el seu puesto a la discoteca. Ballava sempre al mateix puesto, o anava a prendre una copa sempre a la mateixa barra, o s'assentava al mateix sofà. Vull dir, sempre era bastant comú això, el tindre aquests costums. Teníem un cotxe en megafonia que es voltava tota la comarca a tota hora anunciant el que es faria. Se feien campanyes molt fortes d'uns carnavals o d'unes festes de Nadal o d'un dia de fi d'any. Eren dies en molt de pes que s'havia de publicitar fort. Els carnavals de la Contacto van ser emblemàtics durant molts anys. Hi havia molts de prèmits, la gent s'ho treballava de veritat, hi ha disfressos que eren per a quedar-te la boca oberta. Allí teníem una emissora de ràdio que sortia pels 90, de la FM, on a part de tindre una programació diària, com qualsevol emissora, també tenia la peculiaritat de que mentre la discoteca funcionava, en directe, al mateix moment, anava sortint la música que sonava a la discoteca, anava sortint per la ràdio. I llavors tu podies estar a casa a punt de vindre, o podies estar al cotxe arribant a la discoteca i sabies més o menys la música que s'anava posant en aquell moment, i això era curiós, i veies molts cotxes arribar i escoltant a l'emissora la música d'allí. A Cristóbal, que l'he nombrat abans, a Joan Rey, que era la persona que ell s'encarregava de que tot funcionés al moment i de que tot estigués a punt, a Juanjo, Fèlix, moltíssima gent, és que allí vam treballar molts, i com no, de qui més me n'he de recordar és de mon pare i de Miguel Ángel, el seu soci, que ja no estan, i ells van ser els que van posar en marxa tot aquest projecte, i gràcies a qui va funcionar tot això. Van formar moltes parelles que es van conèixer allí a la Contacto. Jo mateix, no, la mestra, que la vaig conèixer allí, i com jo suposo que molts de la nostra generació d'ara, segur que la parella es va dir formar allí, es van dir que conèixer allí a la discoteca. Havia sortit per la tele feia poc, el fi d'any del no sé quin any, 85 o 86, no recordo l'any, la Sabrina, la famosa Sabrina, la cançó aquella del Boys, Boys, Boys. Al cap, allò va ser un fenomen, allò es va parlar a nivell, es va parlar per tot arreu. I recordo que al cap d'unes 4 o 5 setmanes, a través de les agències d'espectacles que treballaven en nosaltres, ens van oferir una actuació d'una doble de la Sabrina. O sigui, era una doble de la Sabrina i es va publicitar com la doble de la Sabrina.
havia causat tant d'èxit el dia que va sortir la Sabrina Verdadera a la tele, que quan ell es va portar la doble de la Sabrina, allò va ser impressionant la quantitat de gent que va vindre. I després també recordo un altre dia que se començava a parlar dels espectacles de striptease en nois, dels Sexy Boys i tot això, i la primera actuació que va fer allí en Sexy Boys també va portar una quantitat de gent impressionant, no només de noies, sinó que de noies i de noies, perquè realment era una cosa supernovedosa. Llavors, també l'única font d'enterar-te de les coses era a través de la tele i ja està, no teníem tot aquest excés d'informació que tenim ara. Tenint en compte que als 70, tota la transició ens va dels 75 fins als 80, 5 anys passen no res. En seguida ens vam presentar als 80, però encara havíem sortit d'aquella transició. Suposo que per a la joventut d'aquell moment era potser la primera joventut que se començava a divertir lliurement, poguent anar allí on volés i poguent fer el que volés. Estic segur que els d'abans d'esta època no van tindre tanta llibertat per a divertir-se, per a ballar, per a xalar i per a passar-se-ho bé. I la música era la música disco que es ballava en aquella època. Allí van passar disjòqueis molt bons, molt reconeguts. Cristóbal, vull fer referència a ell, va estar molts anys allí posant música i era una música el que es ballava en aquella època, música tecno, música més que res el més comercial del moment, Després hi havia cada moment per a cada tipus de música, no? I el disjockey era el que tenia que fer ell, era captar en la música que posava les ganes del públic de passar-s'ho bé, les ganes que hi havia allí de la gent de que ballessin i que s'ho passessin el millor possible. I avui potser és impensable que una persona jove pugui sortir estos 3 dies a la setmana, pugui sortir divendres a la nit, dissabte a la nit i diumenge a la tarda i sortir i aguantar el ritme els 3 dies més que res en capacitat econòmica, no en altra cosa. Jo trobo que en aquella època potser passava una mica això, que aquí a les Terres de l'Ebre la joventut quasi bé tots treballaven, devien tindre una independència econòmica que avui potser la joventut d'avui en dia no la té com se tenia llavors. El millor d'aquella època és els records que ha deixat, els bons moments que ens van passar tots allí, la nostàlgia que ens ha quedat a tots, que avui, després de tants anys, tots ens recordéssim i que tots tinguéssim la referència de la Contacto, que tothom sàpiga avui el que és, el que era, on està. Jo crec que el millor és això, i principalment els bons ratos, perquè allí anava la gent a passar-se-ho bé, la gent anava allí a divertir-se.